benvinguts després de 4 vídeos anteriors en què hem explicat les subordinades substantives, un vídeo dedicat a les completives, un vídeo dedicat a les substantives d'infinitiu, un vídeo dedicat a les substantives interrogatives i un últim a les substantives de relatiu. Anem a fer ara un vídeo de pràctica, de quins passos hem de seguir si ens trobem davant d'una determinada oració per saber quin tipus d'oració és, quina funció sintàctica realitza i quina funció realitza, si és que en realitza alguna, l'element que introdueix aquesta subordinada. Anem a veure. Aquí teníem els tipus de subordinades, substantives, adjectives i adverbials. Ens anem a focalitzar ara en les substantives i a fer una mica de pràctica sobre elles. Molt bé, imaginem que ens trobem amb aquesta oració. Estic encantat que hagi tret aquestes notes i l'hem d'analitzar. Hem de dir quin tipus de subordinada és. La subordinada és aquesta que tenim aquí i què és el que jo us recomano fer, diguéssim, pas a pas per arribar a dir quin tipus de subordinada i quina funció sintàctica realitza aquesta subordinada dins de la principal. Doncs el primer és que substituïu tota la subordinada per un sintagma. Hem estat dient en els vídeos anteriors que era el primer que havíem de fer. Per exemple, estic encantat de les seves notes, estic encantat d'això. Com que en aquest cas ho hem substituït per un sintagma preposicional, ja sabeu que quan ho substituïm per un sintagma nominal o un sintagma preposicional vol dir que l'oració és substantiva. Per tant, la primera cosa ja la tenim. Aquesta oració és una oració subordinada substantiva. Perfecte. Ara caldria dir quin tipus de substantiva és. Recordeu que havíem dit que hi havia substantives completives, d'infinitiu, interrogatives, de relatiu. Doncs anem a veure quin és l'enllaç que l'introdueix, aquest què. Si una substantiva va introduïda per un què sense accent, sense que vagi aquest què precedit per article, per determinant ni per res, doncs estarem dient que és una oració substantiva completiva, perquè va introduïda per la conjunció què. Per tant, ja tenim no només que és substantiva, sinó també el tipus de substantiva. Ara el que haurem de saber és la funció sintàctica de tota aquesta oració. Per saber la funció de tota l'oració, el que haurem de fer és tornar a substituir això per aquell sintagma que havíem substituït i llavors veure quina funció fa aquests sintagmes simples. Ara hem convertit l'oració en una oració simple, amb un sol verb, doncs anem a veure quina funció fa. La funció d'encantat de les seves notes, tot seria atribut, perquè s'adjunta un verb copulatiu, però en aquest cas només ens interessa aquest de les seves notes, que substituiria tota l'oració subordinada. I fixeu-vos que de les seves notes aquest de el demana encantat, encantat d'una determinada cosa. Per tant, qui demana aquesta preposició és l'adjectiu, és a dir, que de les seves notes o d'això fa la funció de complement de l'adjectiu. És a dir, que ja tenim quina funció farà aquesta subordinada, és a dir, complement de l'adjectiu. Tenim que és una oració subordinada substantiva completiva en funció de complement de l'adjectiu. I com que moltes vegades ens demanen quina funció té el nexe, que les introdueix, doncs en aquest cas simplement hauríem de dir que és una conjunció i no té funció sintàctica, que només funciona com a nexe. Molt bé, anem a una altra oració. Es dedica a allò que li agrada. La subordinada seria aquest allò que li agrada i per saber quin tipus d'oració és, recordeu, sempre ho hem de substituir per un sintagma. En aquest cas es dedica a la fotografia, es dedica a això. Fixeu-vos que ho hem substituït per un sintagma preposicional. Recordeu que si ho substituïm per un sintagma nominal o preposicional, això ens diu que l'oració és subordinada substantiva. Per tant, ja sabem que és una oració subordinada substantiva. Ara haurem de saber el tipus de substantiva, si és una substantiva completiva, d'infinitiu, interrogativa, substantiva de relatiu. Anem a veure qui l'introdueix. L'introdueix allò que. Per tant, un pronom relatiu. Recordeu que les substantives de relatiu anaven introduïdes per el què, la què, allò què, això què, i fixeu-vos que li podíem posar un antecedent que ha perdut, un antecedent genèric, com la cosa, la persona, es dedica a la cosa que li agrada. Doncs efectivament és una substantiva relatiu perquè va introduït per allò què, això què, el què, la què. Ara haurem de saber la funció sintàctica d'aquesta oració subordinada substantiva de relatiu. Per saber la funció sintàctica, com sempre, tornem al sintagma nominal pel qual l'havíem substituït
i veiem quina funció sintàctica fa aquest sintagma dins o respecte a aquest verb principal. Ara ja s'ha convertit en una oració simple, ara ja només té el verb de la principal, perquè la subordinada l'hem substituït per un sintagma. Doncs aquesta preposició l'exigeix, la demana el verb. Aquesta A es dedica a una determinada cosa, per tant, qui demana la preposició és el verb, dedicar-se a, és a dir, que fa la funció de complement de règim verbal o complement preposicional. Per tant, ja sabem la funció de l'oració. L'oració és una oració subordinada substantiva relatiu en funció de complement de règim verbal, dedicar-se a una determinada cosa. Ara anem a veure l'element que l'introdueix si té funció sintàctica. Home, hem dit que era un pronom relatiu, per tant, si és un pronom relatiu, sempre els pronoms relatius tindran funció sintàctica. Normalment, com sabem la funció sintàctica d'un pronom relatiu, substituïm per l'antecedent, però com que els pronoms relatius de les substantives de relatiu no tenen antecedent explícit, el que haurem de fer és agafar aquest allò que i substituir-ho per un sintagma qualsevol. Fixeu-vos que per saber la funció del pronom relatiu o de qualsevol element que introdueixi la subordinada ja ens hem d'oblidar de l'oració principal, perquè tota l'oració fa una funció sintàctica respecte al verb principal, però aquest element que introdueix l'oració subordinada fa una funció sintàctica respecte al verb de la subordinada, per tant ens hem d'oblidar ja de l'oració principal. Anem a agafar només l'oració subordinada i el que haurem de fer és substituir aquest pronom relatiu per un sintagma. Pot ser aquest sintagma genèric que normalment diem, la cosa aquesta li agrada? Sí, però pot ser qualsevol altre sintagma, em sortirà bé igualment la funció. L'esport li agrada, en comptes d'allò que li agrada, l'esport li agrada. I anem a veure quina funció fa aquest esport. Ho passo a plural. Els esports li agraden. Fixeu-vos que passant-ho a plural, el verb també em passa a plural. Què vol dir això? Doncs vol dir que concorden. Si jo això ho passés a plural i el verb no em passés a plural, m'estaria dient que aquest l'esport no fa la funció de subjecte. Si en canvi el passo al subjecte i el verb també em passa al subjecte, la prova de la concordança em diria que efectivament aquest element està fent de subjecte. Per tant, si l'esport fa de subjecte en aquesta oració, que és el sintagma pel qual hem substituït aquest pronom relatiu, el pronom relatiu, òbviament, també fa la funció de subjecte. Per tant, ja ho tenim tot en aquest cas. Tenim que allò que li agrada és una oració subordinada substantiva relatiu que fa la funció de complement de règim verbal respecte al verb principal i tenim que aquest element que la introdueix, aquest pronom relatiu, fa una funció de subjecte respecte al verb de la subordinada. Anem a per un altre. Fumar molt és perjudicial per la salut. La subordinada és fumar molt. Per saber quin tipus de subordinada haurem de, com sempre, substituir-ho per un sintagma. El tabac és perjudicial per la salut. Això és perjudicial per la salut. Ho estem substituint per un sintagma nominal. Si ho estem substituint per un sintagma nominal, ja sé que l'oració és substantiva, primera cosa que sé. Ara hauria de saber si la substantiva és completiva, d'infinitiu, interrogativa, de relatiu. Va introduïda per fumar, és a dir, que va introduïda per un infinitiu. Doncs ho tinc fàcil. La substantiva és d'infinitiu perquè va introduïda per un infinitiu. Ara l'únic que hauré de dir és quina funció sintàctica fa aquesta oració subordinada respecte al verb principal. Com sabré la funció? Doncs recordeu, substitueixo tot això pel sintagma nominal, el mateix que he fet per saber quin tipus de subordinada era. I veig quina funció fa aquest sintagma. Ja s'ha convertit l'oració en una oració simple, amb un sol verb, amb el verb de la principal, i ara veig quina funció fa el tabac. El tabac és perjudicial per la salut. Anem a veure la funció del tabac. Passo el tabac a plural. Els tabacs o els paquets de tabac són perjudicials. Ens passa com abans. Passant això a plural, el verb també m'ha passat a plural. Això em demostra que el tabac fa la funció de subjecte perquè el verb i el subjecte concorden. Per tant, fa la funció de subjecte i ja sé, per tant, quina funció fa la substantiva d'infinitiu. És una subordinada substantiva d'infinitiu en funció de subjecte. No hem de dir res més perquè fumar és un infinitiu i evidentment no fa funció sintàctica respecte al verb de la subordinada. I anem a per l'última. Digue'm amb què ho has fet, sisplau. La subordinada és amb què ho has fet. Molt bé, primer haurem de saber quin tipus de subordinada és. Substituïm-ho per un sintagma. Digue'm això, digue'm la solució. Ho estic substituint per un sintagma nominal.
és a dir, que tornem a estar davant d'una subordinada substantiva. Quin tipus de substantiva? Doncs, a veure, no va introduïda per un què sense accent, per tant, descarto que sigui una completiva, perquè no va introduïda per un què sense accent. Va introduïda per una preposició més infinitiu o per un infinitiu? No, tampoc, per tant, descarto que sigui un infinitiu. No dic que ho haguem de fer descartant d'altres opcions, però us ho poso perquè veieu que si esteu davant d'un examen, davant d'una activitat i teniu dubtes, hi ha d'altres formes també de poder esbrinar quin tipus de substantiva és. Tampoc va introduït per un pronom relatiu, perquè els pronoms relatius que introdueixen les substantives de relatiu són el que sense accent i el qui, per tant aquest que amb accent no seria un pronom relatiu d'una substantiva de relatiu. Per una altra banda, veiem que aquesta oració sí que es pot convertir en una pregunta simple. Jo puc dir, amb què ho has fet? Per tant, si tinc una subordinada que es pot directament convertir en una pregunta simple, tinc clar que l'oració és substantiva interrogativa. Per tant, ja sé que aquesta subordinada és una subordinada substantiva interrogativa. Què hauré de saber ara? Quina funció realitza aquesta interrogativa respecte al verb de la principal. Com sempre, com ho fem? Substituïm per saber la funció, substituïm per el sintagma nominal. Digue'm la solució, digue'm això, la funció que faci aquest sintagma nominal dins d'aquesta oració, que ara és una oració simple, amb un sol verb, serà la funció que faci la subordinada. La solució, tu, subjecte l'he dit, digues la solució a mi, la solució és complement directe, fixeu-vos que si la passem a la passiva, la solució és dita, efectivament el complement directe passaria a ser el subjecte pacient d'aquesta passiva, per tant, efectivament fa la funció de complement directe, és a dir, que ja sabem que la subordinada és una subordinada substantiva interrogativa en funció de complement directe. Ara, si ens demanen quina funció sintàctica realitza l'element que la introdueix, home, com que és una substantiva interrogativa, tinc clar que això és un pronom interrogatiu. I recordeu que tots els pronoms interrogatius i els adverbis interrogatius tenen funció sintàctica. Ara, com sabem aquesta funció sintàctica d'aquest pronom interrogatiu? Doncs responent la pregunta i veient la funció que fa aquesta resposta. I què he de fer? Inventar-me-la? Doncs sí, m'invento la resposta. Amb què ho has fet? M'ho invento. Ho he fet amb aquest martell. Quina funció fa la resposta a aquest pronom interrogatiu, aquest amb què? Ho he fet amb aquest martell, és un circumstancial d'instrument. Per tant, ja sé quina funció sintàctica fa aquest pronom interrogatiu, un circumstancial d'instrument. I ja ho tindria tot. Això és una oració subordinada substantiva interrogativa en funció de complement directe respecte al verb principal i això seria un pronom interrogatiu que fa la funció de circumstancial d'instrument respecte al verb de la subordinada. Doncs això és tot, espero que us hagi quedat molt clar i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.